Esports A, el programa de valors de l'esport escolar de la Garrotxa, neix enguany posant-se en marxa amb el bàsquet comarcal. Aquesta iniciativa vol fomentar un model de competició que tingui en compte altres elements més enllà del resultat. Des d'aquest cap de setmana es posa en funcionament amb les categories premini i mini de bàsquet i la intenció és desplegar-lo al futbol 7 el curs que ve. Fomentar un model de competició diferent al que estem acostumats, que tingui molts altres elements més enllà del resultat, segons el qual es puntuen els partits i en el qual el resultat només té un màxim de 3 punts. Si s'empata, obtens 2 punts, i si tens un mal dia, que en diem nosaltres, obtens un punt. Per tant, els 7 punts restants fins als 10 són tots a partir de valors, de comportaments, de conductes, de puntualitat, de targetes verdes. Així, en funció del resultat, es poden sumar fins a 3 punts dels 10 possibles. El dinamitzador de joc o àrbitre valorarà el comportament dels tècnics i la grada amb 2 punts. El tècnic de cada equip podrà puntuar amb un punt el comportament de l'entrenador i els jugadors rivals. El tutor de grada, un pare, mare o familiar, valorarà el comportament de l'afició amb un punt. El públic també podrà donar un punt valorant el comportament dels jugadors a través d'una aplicació mòbil o una pàgina web. I finalment es podran sumar els punts verds que atorgui el dinamitzador de joc. La targeta verda és una de les novetats, és un reforç positiu. No hi ha targetes grogues, no hi ha targetes vermelles, a diferència d'altres esports. Aquí només hi ha la targeta verda per aquelles conductes que cal reforçar, que cal premiar. Tant pot ser individual com col·lectiu i l'àrbitre o el tutor de joc pot en qualsevol moment del partit senyalitzar targeta verda amb un esportista, amb un equip, amb un entrenador o al públic i això li suma un punt del total de 10. Tothom es queixa de que l'esport moltes vegades no és prou educatiu, doncs ara demanem la implicació de totes les famílies i dels entrenadors i de tothom, que és una bona oportunitat per demostrar aquesta voluntat de fer l'esport més educatiu, sobretot l'esport escolar. Així, a final de temporada, els 3 equips amb major puntuació seran premiats amb material esportiu i els clubs amb més punts verds podran assistir a la gala de valors de Jocs Empòrion. La iniciativa s'ha impulsat des de l'Institut Municipal d'Educació i Joventut, l'Institut Municipal d'Esports i Lleure d'Olot, el Consorci d'Acció Social de la Garrotxa i el Consell Esportiu de la Garrotxa. L'any passat es va fer una prova pilot a final de temporada que va donar bons resultats.